Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui, clar, no es veu, però sóc a la plaça Imperial Tàrrega de Tarragona, que és on està el Consorci per a la Normativització Lingüística, normalització, de fet. I al costat m'acompanya l'Enric Garriga, perquè quan pensem en el Consorci, no, pensem en aquesta promoció del català, aquesta divulgació del català i en intentar fomentar aquest ús social, però el Consorci no només és anar a classe, el Consorci són moltes més activitats que precisament se n'encarrega l'Enric, que és el dinamitzador. Molt bona tarda, Enric. Hola, bona tarda a tothom. De quina manera promoveu el català fora de l'aula? Quines activitats organitzeu? Bé, el Consorci fa 35 anys llargs que existeix i sempre hem fet cursos de català, però també sempre hem fet una altra cosa que es diu dinamització i assessorament, i això és una cosa que, diguem, al públic no li sona tant. La gent associa Consorci, cursos de català. Molt bé, però precisament de, només d'ensenyar no, d'allò no es viu. I per tant, promovem l'ús del català amb diferents campanyes i programes, per exemple, el del voluntariat per la llengua, per exemple, de cara al comerç i l'empresa tenim molts programes, entre els quals el que destaca ara i promocionem és el dels comerços aprenents, també promocionem el joc i el joguet en català amb el programa Tot Joc, he dit les parelles lingüístiques, el voluntariat inclou establiments col·laboradors, per tant, del comerç, perquè la gent pugui anar a practicar. També m'has explicat abans un tema superinteressant d'unes llistes de Spotify perquè es puguin utilitzar tant en l'entorn docent, però també quan anem al gimnàs. Un nom que m'ha fet moltíssima gràcia, que és una playlist que es diu Suar la cancel·lada, és que és boníssim. És que és una frase feta molt catalana, aquesta de suar la cancel·lada. Tu dius a una persona que demana, hòstia, suem la cancel·lada, i ho entén de seguida, que és que fas esforç físic. I aleshores, sí, des de, mira, una de les coses de la pandèmia va ser que, com que no podíem treballar aquí perquè estàvem tots tancats a casa i no podíem fer classes presencials i tot ho vam digitalitzar i tot ho vam fer passar per plataformes com el Teams i tot això, es van crear grups de treball de coses noves. I una de les coses noves que vam fer va ser la de promoure la música en català. No es podrà dir que no tenim música en català per a totes les ocasions i de tots els gèneres i de tot. No sé ben bé, entre els alumnes i els no alumnes, quina és, no, la rebuda de totes aquestes activitats que aneu promovent? Bé, cada vegada també pensem més activitats perquè siguin útils pels alumnes, precisament perquè una cantarella que hem sentit molts anys i que ara ja no la sentim tant perquè hem posat solucions és aquesta de, sí, clar, vaig a un lloc, aprenc català, però després quan surto de classe i vaig pel carrer, com que per la meva imatge física ja es veu que no sóc de per aquí, doncs decidim parlar en castellà i, clar, no puc practicar. Llavors, per això, per exemple, hi ha el voluntariat per la llengua, que són parelles lingüístiques, que són una persona voluntària com tu i com jo, que parla així fluida fluidament, i li posem un alumne que està aprenent, o no cal que sigui alumne nostre, però una persona que està aprenent català es pot apuntar, perquè això és obert, és gratis, i tots aquests programes són accessibles des del web del Consorci, que és el cpnl.cat. Bé, això, les parelles lingüístiques, els alumnes els posem una parella. El que fan aquestes parelles? Es troben una hora a la setmana durant 10 setmanes. Els donem llista de temes perquè puguin parlar. Evidentment, quan la gent s'hi apunta fa una fitxa i se'ls pregunten gustos i apetències per poder emparellar gent amb afinitat, no? Aleshores, els donem aquesta llista de temes per parlar. També la llista de botigues, que són col·laboradores, on, amb un adhesiu que hi ha a l'entrada que posa comerç establiment col·laborador, els aprenents, els alumnes, tenen la llista i saben que en aquelles botigues els atendran en català i els hi facilitaran que puguin, perquè són botigues que s'han adherit per això, per ajudar, per donar facilitats i comoditat, perquè sovint, clar, tu quan estudies un idioma te'n vas al país i t'acosta, no? Saltar la barrera psicològica i de començar a parlar en un lloc que no et coneixen de res, ni tu a ells ni ells a tu, això talla una mica, no? Llavors, si tu tens un adhesiu que et diu no, en aquesta botiga vostè que està estudiant li facilitem, pot entrar. I llavors això dona comoditat. Això ho tenim també no només en botigues en general, sinó també dins del programa Tot Joc, que és el programa de promoció del joguet en català, també tenim totes les botigues de joguets adherides i entitats que promouen el joc. Llavors, en tots aquests llocs, els nostres alumnes, les parelles lingüístiques, saben que poden practicar.
a més els donem activitats perquè es diverteixin i perquè el català sigui útil. Per exemple, les llistes de música, independentment de què classe les utilitzem, doncs tenen allà 30 llistes de música amb quasi 2.000 cançons per triar i remenar música en català. Ara, últimament, he inventat una cosa que es diu Activa el Català, que és un full mensual de recomanacions per als nostres alumnes i parelles lingüístiques, en què recomanem un tema de música, un tema de teatre, un tema de cinema i un tema de literatura. Per exemple, el llibre, cada setmana o cada mes, una de les botigues, llibreries, diguem que col·laboren amb el centre, de qualsevol de les nostres quatre comarques, recomana un llibre i posem llavors llibre recomanat per la llibreria tal associada amb nosaltres. Tot això perquè l'alumne tingui opcions. Amb el tema del joc, a banda de promoure les botigues, tenim acords de col·laboració amb entitats que promouen el joc, com el Club Diògenes a Tarragona i Tarragona Juga, que són els que organitzen el Festival Tarragona Juga. Amb aquestes entitats col·laborem i ja fa 3 anys que fem amb el Club Diògenes, cada any fem una tarda de jocs aquí, o dues, al mes de maig, a finals de maig, que és el Dia Internacional del Joc, fem una tarda de jocs per als alumnes, però també amb el Club Diògenes també n'organitzem a fora. Fa 2 anys ho vam fer amb la Vieter, per exemple, per col·laborar amb el comerç, i ho vam fer a la plaça Verdaguer perquè la gent per promoure el comerç i el català. I llavors els del Club Diògenes són una entitat sense ànim de lucre que promou el joc de taula i de rol i que ells ja fan habitualment durant l'any unes quantes jornades que en diuen ells tarracolúdiques, que posen al carrer o amb una entitat i fan jugar la gent i tot ho fan en català. Precisament amb aquests ja ens van demanar fa un any i ho estem fent un vocabulari, que és una cosa que no existeix, un vocabulari en català de jocs de taula i de rol, perquè són uns camps que justament amb la pandèmia ha crescut molt el sector dels jocs de taula i de rol i molta gent hi juga, hi ha bastanta cosa al mercat, però encara que el producte no estigui en català, o sigui, les instruccions no estiguin en català, tu pots jugar en català, a qualsevol joc. Pots jugar al Cluedo en català, no? Encara que l'edició no ho sigui, ara potser ja hi és, no? Però hi ha molts jocs que encara que no estiguin editats. Què passa amb això? Que com que no hi ha costum del català, doncs el vocabulari que fan anar sovint és ple d'anglicismes o alguns ja traduïts al castellà, però en català hi ha poc costum i precisament això estem fent i amb una mica de sort ho podem presentar enguany, aquest vocabulari de jocs de taula i jocs de rol en català, perquè es pugui jugar del tot. Doncs estarem absolutament pendents d'aquest vocabulari. Ja ho veieu, moltíssimes activitats, no?, que dinamitza l'Enric aquí per promoure el català cada vegada més. I és que no hi ha excusa, no?, per no parlar-lo i no estar familiaritzat. Podem jugar, podem anar als comerços, podem fer-nos voluntaris i tenir una parella lingüística, podem aprendre'n encara més els que ja en sabem. Moltíssimes gràcies, Enric Garriga, que és el dinamitzador del Consorci per la Normalització Lingüística. I gràcies a vosaltres per difondre'ns, perquè també, justament per difusió, que no quedi. I per donar opcions i donar pistes a la gent que ens pugui escoltar de que aquí no només ensenyem català, sinó que també fem productes perquè puguis viure en català, doncs això és el missatge, no? Pots viure en català i si no saps com, vine a veure'ns. Doncs amb aquestes paraules de l'Enric Garriga tanquem la Furgo d'avui. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos i ens veurem a la propera. Adeu!